Uau! Heu vist això? És el meu projecte Ocean Nights. Apa! Ho sento molt! Aquests són els problemes que volem posar fi a Ocean Night, com els microplàstics, que també us afecten a vosaltres, ja que els consumiu. Goita! És la sireneta! Tingui bon dia! Ostres, tu! N'estic fart! Sempre utilitzem els de pesca massiva. S'emporten els meus amics. Això és sobrepesca! A sobre, arrosseguen els corals i altres elements del meu ecosistema. Ai... No tot és dolent. Hi ha els de pesca que són sostenibles i no empitjoren el medi ambient. Alguns exemples poden ser la pesca tradicional o la pesca per oci. Però jo no seré tan xiplet per caure a les seves trampes. Oh, que bo! Ai, per sort no anem de gaire lluny. I recorda, mira l'etiqueta.